meu nom és Kàtia i amb el meu equip, Victòria, Laura i Adrián, vos explicarem el treball sobre una planta aromàtica que es diu romer. El romer és un arbust de fulla perenne que trobem en la zona mediterrània. És una planta que té tija, arrels, flors i fulla. Les fulles són sempre verdes per damunt i blanques per davall. La planta floreix a la primavera i estiu. Té propietats medicinals bones per a les persones. El romer té usos múltiples per a millorar la salut i el benestar. Podem consumir-lo en forma d'infusió o fer oli. També el podem trobar en xampús i cremes. Per a fer la infusió només necessitem aigua i les fulles del romer. Com a curiositat, destaquem que els grecs del passat solien utilitzar romer al cap per estimular la memòria. Per això es coneix la planta del licor. Esperem que us hagi agradat molt el nostre treball i si t'ha agradat, dona'ns like.